I hem arribat a la vora del riu Ebre, l'artèria vertebral del delta. La façana fluvial de Deltebre és el passeig idoni per fer una caminada i gaudir d'este paisatge de ribera a tocar del poble. Es pot fer a peu o en bici i enllaça amb el camí que ens portarà cap a la desembocadura. Primer, però, ens aturem a l'embarcador per fer un creuer que ens permetrà conèixer el riu des d'una perspectiva diferent. En este recorregut en creuer pel delta veurem la fauna i flora de ribera, algunes illes, zones de pesca, miradors. L'objectiu és arribar fins a la desembocadura. A la dreta tenim l'últim bosc de ribera que queda al delta de l'Ebre, que permet que ens fem una idea de com era antigament el delta, abans que comencessin a talar els arbres per fer les plantacions d'arròs. Durant el trajecte observem diferents espècies d'aus. Les explicacions que ens fa el patró sobre aquest entorn tan fràgil són interessantíssimes. Ja hi som, hem arribat a la desembocadura, on el gran cabal del riu Ebre es troba amb la mar Mediterrània i configura un paisatge singular de llacunes, illes i canyissars. Veure la desembocadura des del mig del riu és una experiència especial. Es nota el canvi de corrent, del vent, del color de l'aigua. És hora de fer mitja volta per tornar cap a l'embarcador. A la mateixa desembocadura, a mà dreta, trobem el mirador del Zigurat, fins on es pot arribar també per terra des de Deltebre. De lluny, pareix la torre d'una fortificació que destaca en la silueta del paisatge pla del delta, però si el mirem detalladament, ens adonem que és un original mirador de fusta amb una escala caragolada que ens porta fins al capdamunt. Un punt privilegiat per veure tota la desembocadura i observar diferents espècies d'aus. Fer el creuer per l'Ebre fins a la desembocadura ha valgut la pena. I això que no l'hem fet a l'estiu, amb la verdor intensa dels arrossars, que ens regala una imatge completament diferent d'este territori. Amb tot, el delta de l'Ebre es gaudix en totes les èpoques i tots els colors, amb el marró dels camps acabats de segar, amb l'efecte espill dels arrossars inundats i amb el seu verd característic, senyal d'un conreu viu. I ara, des del Zigurat, anem a una de les meues platges preferides, Riumar.